Bona nit a tots. Comencem el plenari amb el següent ordre del dia. El primer punt és la lectura i aprovació, si s'escau, de l'acta de la sessió anterior. Vots a favor? Una qüestió d'ordre. Volia presentar una esmena a la totalitat de la moció presentada pel Partit Socialista que es presentar al principi de plenari. Queda aprovat, com havíem, per unanimitat queda aprovada l'acta de la sessió anterior. I ara passem al punt 2, que és la proposta de modificació de la periodicitat de les sessions plenàries ordinàries de l'Ajuntament. La proposta és dur a plenari quedant-se a una periodicitat bimensual. La raó no és altra, simplement que en els últims plenaris els punts de l'ordre del dia no hi ha ningú punt resolutiu, simplement és pregs i preguntes i aprovació de l'acte, i aleshores pensaven que bimensual era suficient. Alguna intervenció? En principi, nosaltres no compartim els arguments de la proposta, perquè diu que per al tema d'educació, suficiència econòmica i principi de racionalització, és a dir, el tema econòmic no n'hi ha cap problema, pensem que no té res a veure, i sí que pensem que si els plenos estan buits de contingut no és perquè no n'hi hagi feina a fer, que tots sabem que sí que n'hi ha. Tenim els pressupostos prorrogats ja fa més d'un any, que estan per discutir, està el tema del pla general que està per discutir, n'hi ha temes d'inversió sostenible mitjançant les modificacions de crèdits que aquest Ajuntament sí que té remanents que també estan per discutir. Estan els acords, les competències plenàries, com són demanar ajudes i demés, que estan fent-se per decrets d'alcaldia i no estan consultant-se en el plenari, no estan discutint-se. En fi, hi ha concessions d'edificis, de serveis que tampoc estan parlant-se pel plenari, tampoc estan discutint-se. És a dir, pareix ser com si el govern no es donarà compte que està governant en minoria i no vol fer participar ningú ni vol dialogar amb ningú sobre aquests aspectes. Doncs més que buits de contingut, el que pensa és que no se li vol donar contingut. Nosaltres veiem que aquesta reducció no està justificada. Més també quan no podem comprendre com la Junta de Govern es feia cada 15 dies i sí que pareixia que tenia contingut, no hi havia cap problema per fer-la i ara resulta que el plenari, assumint les competències que ja de per si tenia, no n'hi ha punts resolutius. No sé què resoldrien la Junta de Govern, senzillament. En contestació a el que tu has dit, simplement dir-te que has anomenat que si governes en minoria necessites fer plenaris. La meva pregunta és, ja que jo presento el punt, que si governes en majoria com tu ho has fet, sí que podies fer els plenaris a cada 3 mesos. Vull dir, governar en majoria el dona el dret a no informar a la corporació de res, o és que abans en Junta de Govern tampoc decidíeu res, ho portàveu a plenari cada 3 mesos, no portàveu res. Vull dir, vull veure aquesta diferència de criteri que tens tu ara. Nosaltres hem posat bimensual, cada 2 mesos, tu tenies cada 3 mesos, i vull veure per què ara ens estàs jutjant-nos per aquesta periodicitat que sí que es veu clarament que hem dut així l'aprovació de l'acte de la sessió anterior, o sigui, simplement ha sigut una proposta, però tu alegues tot això. Jo el pregunto a tu, és que ha canviat alguna cosa? Quan tu estaves sí que es podia fer cada 3 mesos i eres completament transparent i ara no hi ha transparència per banda de Compromís? ¿Alguna intervención más? Sí. Desde el PSOE no estamos de acuerdo con esa propuesta porque realmente los plenos duran 1 hora y media y no duran 10 minutos. Eso quiere decir que sí que se dice mucha información a la cual el pueblo, yo creo que es importante para la gente del pueblo. Entonces, al final, da que pensar, porque al final lo que quieren es, no sé, a lo mejor privar al pueblo de información. Y si fuera cada 2 meses,
pues si un pleno dura una hora y media, pues si no lo hiciéramos, pues el segundo mes tendría que durar 3 horas, porque la información está ahí y no vamos a estar un pleno 3 horas. O sea, quiere decir que hay material del cual hablar, si no durarían 10 minutos. Eso es lo que pensamos des del PSOE. Vale, en contestació a lo teu, pense que els plenaris d'Alcalalí últimament sí estan durant molt, però des de l'equip de govern pensem que no té un contingut polític, en absolut un contingut polític. Té un contingut d'atacs personals i per a res és un contingut polític ni es parla de política en estos plenaris. Pues yo considero que eso quien lo debe de juzgar y decidir es el pueblo, si la materia de la que se habla es importante, y no usted. Usted representa una parte del pueblo y todos los concejales que estamos aquí representamos a otra. Perdona, entonces lo que usted Nardo, diga no es... No, s'ha portat una proposta plenària, anem a votar-la, Nardo. Vull dir, no és ni el que decidisca jo ni el que decidisques tu. S'ha portat una proposta plenària i tu la tens que defensar. I jo entonces no diga lo otro. Que no es importante, eso lo decide el pueblo, si es importante la materia de la que se habla. Perdona, estàs dient la teva opinió i jo estic dient la meva opinió. Per tant, no digues que... No sé què estàs dient. De veres que molts plenaris m'ha perdut i ara també, perquè quan parles tu, com veus completament aleatori. Alguna intervenció més? Era sobre l'argument de l'horari, no té massa sentit perquè al principi de la legislatura es feien cada 3 mesos i no duraven 3 hores, per tant, si ara es feren bimensuals tampoc durarien 3 hores. En contestació al que havia comentat, com havies preguntat, és molt senzill això. La llei atorga unes competències al Pleno i unes competències a l'alcaldia. Aquestes competències, quan l'equip de govern té una majoria, les pot delegar en la Junta de Govern, que és la que resol alguns dels aspectes que té competència per delegació del Pleno. El que estic dient és que l'equip de govern avui no té aquesta confiança del plenari, per tant no té aquestes competències. I, per exemple, la petició d'ajudes és una competència del Pleno, tal com marca el reglament. Estan parlant-se per decret d'alcaldia i no està donant-se aquesta participació al plenari. Estic dient que no estem presentant pressupostos, no estem parlant de pressupostos i moltes altres coses. És molt senzill. El Pleno sí que té faena. Altra cosa és que no se li traslade aquesta faena que té. Res més. Alguna intervenció més? Yo quería contestar que claro, eso que expresa Josep, sí, tiene razón, pero claro, al quitarse las juntas de gobierno es cuando se puso cada mes. Porque al quitarse las juntas de gobierno sí que se requería cada mes en vez de cada 3 meses, porque ya no hay juntas de gobierno. Y eso... ¿Se requería porque lo decía la ley o algo? ¿Se requería porque lo decía la ley? Porque lo decidía la mayoría del Pleno. Bueno, sí, hi ha una proposta i s'ha de votar. Vots a favor de la proposta de la bimensualitat dels plenaris? Vots en contra? 5 vots en contra, 4 a favor. Passem al tercer punt de l'ordre del dia, que és la moció presentada per don Bernardo Ferrer Pastor per incloure dins del pressupost del 2018 una partida destinada a auditoria dels comptes de l'Ajuntament. Per banda del Partit Popular han presentat una esmena, aleshores pense que necessitem un temps perquè hi ha 4 folis, si voleu explicar breument i després tenim el temps, cadascun dels portaveus del que ha dut, primer la moció i després l'esmena i després ja, si de cas, demanarem un temps per estudiar-ho. Bueno, esta moción se presenta porque durante tiempo hemos visto cómo en el ayuntamiento han entrado facturas falsas y, claro, al final se solicitó unas facturas que se solicitaron al ayuntamiento hace casi un año y como concejal solicitamos las facturas de desplazamiento
que se entregaran para verificar que todo lo que se decía era cierto y que estaba todo correcto y, bueno, la faena que tenemos de control y fiscalización cada concejal, bueno, cada partido. Y no se me entregó, simplemente se me contestó una carta diciendo que estaba todo en el Gestiona. Y en el Gestiona no estaba todo, simplemente estaba el total de las facturas. Pero existen facturas dentro del ayuntamiento que no especifican los motivos por los que se va a los sitios y no se dicen cosas y entonces, claro, eso pues no creo que sea correcto que entre en un ayuntamiento y se paguen. Yo creo que no son facturas legales, vamos. Y por eso, pues pedimos que se haga una moción, la moción que hemos presentado, pues para que la gente pues haya transparencia con el pueblo y, oye, al pueblo le exigimos mucho trabajo y mucha cosa y que sean muy rectos, pero también nosotros tenemos que demostrar que también estamos limpios, estamos bien y lo tenemos todo bien, las facturas todas correctas y todo correcto. Es por eso. Vale, primer que tot, que no sé a què el referixes a les factures falses. Primer dir que les factures falses, això tenim així un secretari interventor, que totes les factures passen per ell. Per tant, crec que ell és el que tampoc sé el d'il·legal, falso, no sé, és una paraula que gastes molt i no sabem exactament per què. L'única factura que pense jo que ha entrat així per desplaçament il·legal i falsa ha sigut la teua, de 50 euros. Per tant, es va dir, no era important, però encara són menys importants les factures de desplaçament que han presentat els membres de l'equip de govern, que són per 30 euros. I tu estàs justificant una auditoria per desplaçaments de 30 euros quan el secretari pot donar fe que aquestes factures són completament legals. Així l'única factura il·legal, i torno a repetir, que s'ha presentat seguint mentira, és la teua. I, com va ser la teua i es va tornar arrere, en principi no veiem cap motiu per al que tu, alegant aquests motius, estàs presentant aquesta auditoria. Según Josep, yo presenté una factura, claro que no presenté los tickets. Y luego me di cuenta, dijo que no había presentado los tickets de, hombre, cualquiera puede mirar los plenos y comprobarlo. Entonces dijo que no había presentado los tickets. Y entonces yo solicité los tickets de desplazamiento de todas las facturas de desplazamiento de usted, usted y usted. Y resulta ser que no había ni un ticket cuando él dijo que yo era porque no había presentado el ticket. Cualquier persona que vea el pleno lo puede comprobar. Y así funciona. Y otra cosa, yo devolví el dinero porque fue un error, no fue una cosa hecha adrede, y sin embargo ustedes no han devuelto ni un duro, como siempre. Primer, aclarir que no és una factura com a tal, ja ho va deixar clar el secretari, té un altre nom. I segon, aclarir que no era un tiquet el que et faltava. El que va passar és que tu en un plenari vas afirmar que efectivament no havies anat en el teu cotxe, havies anat en el cotxe d'una altra persona i t'havia portat una altra persona. Si hagueres anat tu en el teu cotxe no hauria hagut problema, però era que estaves passant a l'Ajuntament d'Alcalalí un desplaçament que no havies fet tu, que havia fet una altra persona, i ahí estava el problema. Simplement això. Òbviament, si tu vas a Ondara a replegar algo pel Feslalí, quin tiquet vols portar ahí? Saps el que vull dir-te? El problema va ser que tu en un plenari, i està gravat, vas dir que efectivament no havies anat tu. Ahí està el problema, ahí està la legalitat, i va ser que vas presentar un desplaçament per a cobrar els diners d'aquest desplaçament quan no l'havies realitzat tu. Mentre que la diferència està entre que l'equip de govern, quan ha fet un desplaçament, l'ha fet ells personalment. N'hi ha una factura, per exemple, que Maribel va dir que va anar a Ondara, a Benissa i no sé on, i no posa ni els motius per què va anar. Podia haver anat perfectament al centre comercial a comprar roba. Tu tens que posar ahí a on vas, perquè tu estàs treballant per a un ajuntament. Entonces, jo, si realment no teniu res a amagar, aproveu l'auditoria, que és una cosa bona per al poble es queda tranquil i, oye, no n'hi ha res a amagar, és una cosa bona per al poble, traguen l'auditoria i tot correcte. Si és algo mal, doncs bé per al poble, si és algo bé, bé per al poble, o sigui, les dues coses són bones per al poble. Vale, Nardo, el que dius tu de que no tenien res que amagar, no tenien res que amagar. És més, per què no han tornat els diners? Perquè aquests desplaçaments són
de veres, o sigui, hem anat, i tu dius que l'alcaldessa ha anat a Ondara. Tu creus que jo vaig a presentar un quilometratge a Ondara i fer una auditoria a l'Ajuntament? Pensa que això estàs basant una auditoria en una cosa ridícula. Quan aquest desplaçament és cert, perquè es va a Ondara i es va explicar en un altre plenari a per unes carpes del Feslalí. I pensa que ningú del poble ni ningú ciutadà va posar en dubte eixe quilometratge. I és més, així el secretari està i no va poder cap intervenció. És així o no? Cap reparo a la factura ni al quilometratge? No he fet cap reparo des que sóc interventor en el calari. Molt bé, gràcies, Juanjo. No és... Per tant, és que no, Nardo, vale. Si vas a seguir per als quilometratges, pensa que queda prou clar. Estan justificants qualsevol que pot vindre i jo no vaig anar a Ondara a presentar un quilometratge fals. El quilometratge està ahí i és cert, i estem treballant per l'Ajuntament. Si tu presentes una auditoria per un quilometratge a Ondara, doncs vaja, quina seriositat tens. Perquè pensa que una auditoria en l'Ajuntament no es presenta per un quilometratge a Ondara. Estic presentant una auditoria perquè jo he demanat les factures com a consellal i vostè, el secretari ho sap, té l'obligació de donar-me-les. És així, Juanjo, o no? Quan jo demane unes factures, el demane per registre d'entrada, se me tenen que presentar o no, com a consellal. Bueno, ja queda clar perquè presenta vostè... Estic preguntant-li a Juanjo. Se me té que entregar. Vostè així tampoc pot dir-li... Vostè és Juanjo? Vostè xerra per Juanjo, que ell no és millor? No, soc l'alcaldessa i soc la presidenta d'este plenari. Però jo estic preguntant-li al secretari. Cállese vostè. Le estic preguntant al secretari. Vostè no és la... Li crida l'ordre a la primera volta. Nada, comença... Perquè vostè és una dictadora. Le estic preguntant al secretari, per què no deixa xerrar a la gent? Li crida l'ordre a la segona volta. Bueno, lo únic que sé que quien algo teme, algo debe. I voten el que vulguin. El poble sap massa bé que de la manera que s'està comportant és per ocultar les factures i estan furtant al poble. Estan furtant al poble. I no són una, ni dos, ni tres. Són un muntó més. Vale. Després del circo del Partit Socialista, com sempre, anem a seguir en el plenari. Anem a tranquil·litzar-nos tot. Perdone, li he cridat a l'ordre de 2 voltes. Y yo también le llamo al orden. Bueno, pues mire, usted no respeta. Ja pot abandonar el plenari. Està fora. No l'abandona. No l'abandona, doncs es queda ahí, però vostè així ja no té veu ni vot. Vostè tampoc. Juanjo, si se crida a l'ordre per tercera volta, pot intervindre. Pues yo voy a intervenir igual, si quiere llamar a la Guardia Civil. Derecho a hablar no se lo puede usted negar a nadie. Yo simplemente le he hecho una pregunta a Juanjo. Si Juanjo no me la responde y usted no le deja hablar... No digo que sempre que entre les coses no sé tampoc. O sea, està fora del plenari. No, bueno, espera, pues Vicente, vull dir, si ell està fora, no consta en acte res del que diu. Jo faig constar l'acte que ha estat expulsat i continuem. Pues Vicente, enxufe l'altaveu, per lo menos que li senti a la gent. Vale, no, és que ho dius en un poc d'això. Estem així solucionant un problema i tu dius, em deixes parlar... No, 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 no estem res, José Vicente. Si tu vols, quan jo et doni la paraula, que pots aclarir l'esmena, vale, doncs molt bé. Estem parlant i acabant d'aclarir i després ja el donarem la paraula. Després de la declaració de motius per què es presenta l'auditoria si l'Ajuntament per grup socialista, anem a deixar que expliqui l'esmena al Partit Popular. Bueno, pues moltes gràcies. Pensava que el debat anava a produir-se després, però pareix ser que no era així com jo pensava que eren les coses. Bueno, en primer lloc dir que la postura que teníem el Partit Popular parlar des del grup era abstindre-nos en aquest punt. No volíem entrar en això, però arrel d'algunes possibles malinterpretacions d'aquesta possible extensió, jo pel meu compte he presentat una esmena a la totalitat que no he compartit amb els meus companys de grup, per tant vaig en primer lloc dir-los que disculpen
en aquest cas no haver-los informat abans i que, bueno, és que voten també en conseqüència el que consideren que tenen que votar. Dit això, passo també a explicar el motiu que m'ha portat a presentar aquesta esmena a la totalitat. Són diversos els motius. En un primer lloc és perquè veig que l'esmena que presenta el grup socialista es mesclen coses. Per un costat, en la part de l'exposició de motius, es parla d'opacitat, es parla de la falta de transparència, de no ensenyar en què s'ha gastat els diners, en la qual, nosaltres estem en algunes coses d'acord en això, n'hi ha que treballar en que n'hi hagi major transparència i per això està el portal de transparència i tot el que la llei ha vingut a dir. Però en la proposta d'acord parla d'una auditoria de comptes que afectaria els anys 2011 a 2017. En això també he pogut veure l'informe que fa l'interventor, que no m'ha sorprès el més mínim, perquè és el mateix cas que es donen molts equips de molts plenaris i en molts llocs. Més concretament, he conegut més de prop el cas de la Diputació, on l'oposició també demana auditories a l'equip de govern i on la secretària i la interventora han vingut a dir el que diu l'informe de Juanjo, que sí, l'interventor és l'habilitat estatal, el funcionari públic i qui toca ser-ho, no? I els comptes que vaig per davant, que a mi no em cap dubte que la part de comptes, la part tècnica, jurídica, està impecable. Estan els comptes... No posa en dubte. Per favor, si em deixes, sé que el procediment tècnic, diguem, administratiu està correcte, no dude que això no sigui així, totes les factures estan correctament elaborades, estan correctament comptabilitzades, els comptes estan rendits tant a la Sindicatura de Comptes com al Ministeri d'Hacienda, han sigut exposats al públic, no han hagut al·legacions, s'han votat, si no recordo mal, des de fa molts anys per unanimitat de tota la corporació i entonces diguem que la gestió tècnica a mi em costa que no té per què tenir cap de problema. Altra cosa és si entrem a valorar el que és la gestió política, en què gastem més diners, depèn de qui governi. Això és un criteri polític i que ho juzga el poble. Dit això, aquesta esmena la proposa perquè vull diferenciar els conceptes que anomena el PSOE en la seva esmena. Per un costat, la transparència i per l'altre costat, l'auditoria. Nosaltres estem completament d'acord en complir el que marca la Llei de Transparència i Bon Govern i Participació Ciutadana de la Comunitat Valenciana, la Llei 2-2015 de 2 d'abril, que va entrar en vigor en finals de desembre de 2015, si no recordo mal. També, com diu en l'exposició de motius de l'esmena que presentem, vaig a fer un resum, no vaig a llegir-la tota, ja la llegireu quan vulgueu. Aquest Ajuntament, prèviament a que entrara en vigor aquesta llei, ja va estar fent un poc els deures, ja va posar una web municipal que pense que comparar en altres ajuntaments és una web prou adelantada, on està ben totes les ordenances colgades, actes de pleno, tota la informació urbanística, el pla general, en fi. Posteriorment es va posar en marxa, per mig del Gestiona, també hi ha una sèrie de procediments administratius que es podien fer via telemàtica, que això ara té que anar ampliant-se en la nova llei. La llei de transparència i participació ja diu quina és la informació que n'hi ha que donar al ciutadà, tant pressupostària com de contrats, com d'altres aspectes. Per cert, el portal de transparència sí que és veritat que deixa molt que desitjar perquè no té pràcticament res colgat. En això sí que estem d'acord en que es deu complir aquesta llei i que es deu posar els continguts que marca la llei en el portal de la transparència. Això sí que ho tenim clar. Però també respecte a lo que és la pròpia auditoria, pense que l'auditoria, com he dit també abans, tenim que diferenciar de dos tipus. Una és l'auditoria tècnica administrativa, que, com he dit, em pense que no té per què tenir cap problema, perquè jo no conec cap de repart d'intervenció des que estic així en aquest Ajuntament.
no conec ningú informe negatiu de la Sindicatura de Comptes ni em consta cap informe negatiu del Ministeri d'Hacienda. No em consta cap delegació, com he dit abans, quan s'ha exposat el compte general i, per tant, no tinc per què sospitar de com s'ha portat. I això és el que l'auditor va a detectar, no pot detectar altres coses. I com bé diu l'informe jurídic, no és un gasto que deguem aprovar perquè estaríem anant contra un informe jurídic del propi secretari. Entonces, pense que per aquesta regla de 3 tampoc de que em fer-li gastar els diners al poble. Dit això també, comentar que si algun regidor, que estem així, ja no regidor, secretaris, qualsevol persona coneix un possible delit, no té que fer una auditoria que la pagui el poble. El que té que fer és denunciar aquest delit en la Fiscalia, que és de baix, no costa diners, l'home va, ho presenta allí, o la dona va allí, presenta el que tingui que presentar, i el fiscal que averigüe i tal. I el que és, com he dit, l'auditoria política, és a dir, quines inquietuds té l'equip de govern en cada moment, que un pot pensar que té que fer un concert de la banda de música, l'altre pot pensar que té que fer un teatre, és molt lícit, sempre quan tenen la partida pressupostària, s'emitís que la factura com ho toque i estiga tot bé. Això és una cosa que l'auditoria la fa el poble dia a dia i l'aprova cada 4 anys. És a dir, pense que ahir podem criticar políticament, per això estem, però el que no podem és posar en entredit que puguen haver il·legalitats. Si posem en entredit que hi ha il·legalitats, pense que el que tenim que fer és anar a la Fiscalia. I dit això, que ve a dir un poc el que és l'exposició de motius, jo, perquè no vull tampoc, perquè clar, la primera era estendre-nos, però pareix ser que algú potser pot pensar que jo tinc alguna cosa que amagar, res més lluny de la realitat, no tinc cap problema. Per tant, la proposta d'acord que propose és, primer, instar al govern municipal perquè en un plaç màxim de 2 mesos publiqui en el portal de transparència municipal la informació requerida per la llei 2-2015 de 2 d'abril de transparència i bon govern i participació ciutadana de la Comunitat Valenciana. Això estem completament d'acord. Han de donar al poble la informació que per llei obliga a aquest Ajuntament que se li doni. Segon, instar a la Secretaria Municipal perquè antes del segon dijous del mes de febrer sol·licita almenys 3 pressupostos a empreses especialitzades en auditories de comptes d'ajuntaments que puguen auditar les comptes municipals ja no de 2011 a 2017, sinó de 2003 a 2017. Tercer, reunir els portaveus dels grups polítics d'aquest Ajuntament a les 9 hores del segon dijous del mes de març per a estudiar les propostes presentades, els pressupostos, perdó. Quart, que durant la segona meitat del mes de febrer, per part dels portaveus dels grups municipals, s'afiance en la tesoreria municipal l'import necessari per atendre el contracte de l'auditoria a fi de no tenir que causar ningú perjuí econòmic al municipi. Dit import serà per la totalitat del contracte i per cada grup de forma independent. En aquest cas jo respondré del meu govern, algú respondrà del govern actual i el senyor Bernardo, com a qui proposa l'auditoria, una part també, una part no, el complet, és a dir, 3 quantitats iguals, completes pel total. El treball d'auditoria deurà fer-se antes del 30 de juny de 2018 i portar-se les conclusions del mateix al pleno del mes de juliol per al coneixement del plenari. Sext, vistes les conclusions de l'auditoria i en cas de que no s'aprecien fets que pogueren ser constitutius de delit, als grups que han tingut la responsabilitat de govern es procederà antes del 31 de juliol a la devolució de l'import depositat. En cas contrari, servirà per al pago dels treballs d'auditoria. Sèptim, en cas que els informes d'auditoria aprecien fets que puguen ser constitutius de delit, estos es traslladaran al Ministeri Fiscal i serà el portaveu del grup o grups al que se li aprecien dits fets qui correran els treballs en els costos dels treballs d'auditoria, autoritzant-se la tesoreria municipal per a disposar del fons que s'ha dipositat a aquest efecte. I octau, en cas que els informes d'auditoria no aprecien fets que puguen ser constitutius de delit, serà el portaveu del grup socialista qui correrà en els costos dels treballs d'auditoria autoritzant-se a la tesoreria municipal per a disposar d'aquest fons que haurà dipositat.
És a dir, no va pagar el poble, sinó el qui la faci que la pagui. Jo, per la meva part, ja he dit, no de 2011, sinó de 2003. Del 2003 que van entrar d'alcalde, cap problema, i la resta, per lo que li toca. Jo trobo que fer-la de... Sí. Jo trobo que fer la legislatura passar per veure com el Partit Popular va deixar els comptes, està tot correcte, sols tinguem una legislatura i el que tenim de legislatura, que ja està a punt de terminar, que falta un any, però entre que la fem i que... Jo trobo que en això és suficient. I això, qui l'ha fet, que la pagui, ja està. Jo estic d'acord totalment, no tenim problema. Bueno, José Vicente, perquè no sé què... Has presentat l'esmena, nosaltres demanaríem un xicot de recés per a parlar-nos. A veure, aclarir una cosa, perquè igual després de tant de... Es demana una auditoria que ben bé s'ha vist clar que no sap els motius per la qual es presenta i si és el que ha dit em pareix molt poc seriós políticament. Per banda d'esta alcaldia no sap exactament els motius per al qual presenta, per tant, nosaltres no tenim res que amagar i també pensem que un vot desfavorable pot fer com si nosaltres amagarem alguna cosa quan tampoc estem amagant res i els comptes estan claríssims. Li demana un informe a Secretaria d'Intervenció i el secretari interventor fa un informe negatiu en quant a l'auditoria perquè, com ben bé ha dit José Vicente, així a l'Ajuntament, quan s'han fet totes les comissions de compte, així no ha hagut, sempre s'han aprovat tots per unanimitat i no ha hagut mai ningú reparo, tampoc ha hagut cap reparo des de Secretaria de cap factura, ni ha hagut mai ningú regidor, o sigui, sempre s'ha aprovat tot per unanimitat. Per tant, no creguem la necessitat que el poble d'Alcalalí córrega amb les despeses que suposa una auditoria d'aquest tipus. De totes maneres, com s'ha presentat una esmena, demanem un recés d'uns 5-10 minuts i després tornem a reprendre el debat. Bueno, després d'esta xicotet recés, reprenem el plenari. Després de l'esmena presentada, ha sigut presentada així, hem estat parlant, i li dono la paraula al portaveu del grup Compromís. Josep. Hem llegit per damunt l'esmena del Partit Popular i voldríem fer una esmena al punt 4, on posa que durante la segunda mitad del mes de febrero por parte de los portavoces de los grupos municipales se afiance en la tesorería municipal el importe necesario para atender al contrato de la auditoría a fin de no causar ningún perjuicio económico al municipio. Dicho importe será por la totalidad del contrato y por cada grupo de forma independiente. Això suposa, per a que la gent ens entenga, que si una auditoria val 12.000 euros, cada partit polític hauria de posar 12.000 euros. Després posa que en el cas de que aquesta auditoria fora negativa ho pagaria el Partit Socialista. El que no ens sembla a l'equip de govern just és que aquesta auditoria es proposa de 2003 a 2017. Entenem que el treball no és el mateix. Este govern sols porta 2 anys governant i el govern anterior en portava la resta. Per tant, l'esmena quedaria així: que durante la segunda mitad del mes de febrero por parte de los portavoces de los grupos municipales se afiance en la tesorería municipal el importe necesario para atender el contrato de auditoría al fin de no causar ningún prejuicio económico al municipio, con la parte proporcional a los años de gobierno de cada partido y la totalidad por parte del Grupo Socialista al ser quien presenta la moción. Per tant, ve a dir que els partits que governen pagaran la part proporcional de l'auditoria, a excepció del Partit Socialista, qui és qui porta la moció a plenari, que hauria de pagar la totalitat de l'esmena. Jo querria contestar. Algú més? Sí? No, en contestació a l'esmena de l'esmena, entenc que no es pot admetre en aquest sentit perquè, donat el cas que s'apreciara una irregularitat en la gestió del Partit Popular, és a dir, la meva gestió, i jo només haver posat, notat el percentatge, un 80%, no es podria pagar el 100% del cost de l'auditoria. Per tant, jo dic que si s'ha de tractar alguna cosa, tinc que afiançar el 100%.
independentment en el temps que ha transcorrit, si se me detecta alguna cosa, jo pague el 100% de l'auditoria. Independentment si se us detecta alguna cosa al vostre equip de govern, encara que fora de 2 mesos al govern, pagareu vosaltres el 100% de l'auditoria. Per tant, l'afiançament té que ser el 100% del cost de l'auditoria per cada grup polític. De totes maneres votem, no? Perquè si no ja és un d'això per a tots. Bueno, vots a favor de l'esmena presentada per el... Un momento, yo quería... compromís... No, perdona, estàs fora del plenari. Vots a favor de l'esmena de Josep? Vots en contra? 2 vots en contra. I abstencions? 2. 4 vots a favor, 2 en contra i 2 abstencions. Que han sigut Sí. Aurora i... Vale, ara tindríem que votar vots a favor de l'esmena, no? Vots a favor de l'esmena, 2 vots a favor. Abstencions? No ho sé, de quina esmena estem votant? Estem a favor... De l'esmena esmenada. De lo que planteja ell? Sí. Estem votant ara. No. El que tu has portat és esmenat. És que, bueno... Per a situar-nos, s'ha aprovat... Perdó, una qüestió d'ordre. Hi ha una moció, hi ha una esmena i hi ha una esmena de l'esmena presentada. Vale. Per a saber si l'esmena presentada prospera, n'hi haurà que votar l'esmena a la moció i després l'esmena de la moció, perquè no té sentit votar una esmena de l'esmena si no va a prosperar la primera esmena. Entenc. I en segon lloc, una duda. Si, per exemple, se me troba a mi un fet constitutiu de delit i jo tinc que pagar el 100% de l'auditoria, que puja a 10.000 euros, i jo només han consignat 8.000, per dir alguna cosa, qui posa els altres 2.000? Per a fer el contracte tindrà que tindre garantit cobrar. A veure, Auditories separades també, i així no hi ha ningú problema, o sigui, a lo millor és perquè també apressuradament, vull dir, si n'hi ha un 80% de govern del Partit Popular, doncs que assumisca el 100% i nosaltres assumim el 100% dels nostres 2 anys. Dic jo, també podria ser una altra manera, no? Cadascú és el 100%, però del govern que du, o sigui, ahir no hi ha res que dir, vull dir, el Partit Popular portava 12 anys, que es faci càrrec d'aixòs anys, i Compromís portem 2 anys, nosaltres es fem càrrec del 100% dels nostres 2 anys. O sigui, que per entendre'ns n'hi hauria que fer 2 auditories, 2 treballs. Vale. Pues, vist això, jo penso que per a no liar-la més, el que planteja és que es redacte en aquest sentit l'esmena, que retira el que n'hi ha, que redacte que s'incluïsca com a tal en el pròxim plenari i que s'aprove sense esmenar de l'esmena i que queden les coses el més clares possibles. Per a no tindre que portar i després al pròxim plenari igual, fem l'esmena conforme l'hem dita i ja està. Josep? L'esmena quedaria de la següent manera. Caldria fer-se 2 auditories, una que ocuparia els anys de govern del Partit Popular i una altra que ocuparia els anys de govern de Compromís. La fiança dels grups Compromís i Esquerra Unida. La fiança hauria d'anar per la totalitat de cada
auditoria segons el partit. És a dir, el PP abonaria en el dia que està marcat en el punt 4 el 100% de la seva auditoria, Compromís i Esquerra Unida posarien la fiança del 100% de l'auditoria i el PSOE, que és qui proposa l'auditoria, hauria de pagar el 100% de les dues auditories. Vale. Bueno, yo querría Vots a hablar favor, también. no tienes la palabra, no estás en el Bueno, plenari. yo si Vots no a tengo la favor de palabra, l'esmena de Josep. yo lo que quiero decir es que el 100% lo Vots a pague favor, Compromís. No té la paraula, no té la y paraula. solo decir, pues nada, que en el momento es tan fácil como en el momento... Vots a favor de l'esmena de Josep. Vots a favor de l'esmena de Josep. 4 vots a favor. 6 vots a favor de l'esmena. Abstencions. Bueno, doncs nosaltres, perquè no ens estem enterant de res, si som res, doncs abstenció. Vale. A veure, després, vull dir, és un poc complicat, però és simplement l'auditoria, sí que ho teniu clar, no?, de l'auditoria. Després, l'esmena d'ells es representa que cada govern es faci càrrec del seu... Aleshores, ara, si no m'enganye, tindrien que votar vots de l'esmena esmenada, no? Vots a favor de l'esmena esmenada? No sé el que és, però bueno. Vale. Vots a favor de l'esmena esmenada? O sigui, de l'esmena esmenada. Vale. 2 vots a favor. Vots en contra? 4 vots en contra. Aleshores, com no prospera l'esmena, anem a votar la moció original del PSOE. Vots a favor de la moció original del PSOE? Abstencions? Huit abstencions. Seguim. Dació de compte de les resolucions dictades per l'alcaldia des de la celebració de l'última sessió. Crec que... Àlex, tu volies afegir alguna cosa? No, és la dació de compte de les... Ah, perdó, done compte de... Estem així ja. Done compte de les resolucions. En informes d'alcaldia... Volies dir alguna cosa? De lo que es va parlar de l'últim plenari, veia lo de Telefònica, no sé si t'ho han arreglat ja, es va parlar que em van dir que esta setmana anirien. Dies-m'ho perquè van dir que anirien a veure-ho i si no han anat, bueno, pues, en breve estaran, si no, dies-m'ho i tornarem a cridar. Vale, passem a l'últim punt. Mocions, crec que ja hem tingut bé. O vols? No, vale. Pense que ja no. Passem al punt número 7, pregs i preguntes. Ja està. Bueno, bona nit. Ja o no? Ah, vale. Volia preguntar, bueno, avui no vaig a dedicar-me a la neteja, ho deixaré per una altra volta, però sí que volia preguntar com està l'assumpte de la Bíblia. Si està previst que s'obri la biblioteca ja, si està l'edifici preparat amb totes les instal·lacions realitzades i com a lloc de pública concurrència, si està tot ja en ordre per a o quan la pensen inaugurar. Estem ultimant detalls. De fet, ara ha vingut una subvenció que ha vingut una bibliotecària que començarà demà per acabar d'organitzar tota la feina interna i en quant estiga tot dispost, clar que sí, obrim. Les ganes és d'obrir prompte i d'agilitzar les coses.
Bueno, jo volia fer una altra pregunta, és si sabeu ja el que costarà més o menys el cost econòmic de les trobaes. Pues, en principi, les trobaes, la CAPEF és la que corre a compte de les despeses de les trobaes. Sí que el municipi on es fan les trobaes, per supost, sí que té un cost. No sabem encara perquè no està tancat res, vull dir, no està tancat res, tampoc sabem, depèn també del benefici que s'obtinga perquè n'hi ha un concert d'una gira, n'hi ha que s'encarrega tot la CAPEF, n'hi ha uns diners que es guanyen, aleshores ahir tot això va restant del que costen les trobaes, no sabem dir exactament el que li costarà a l'Ajuntament d'Alcalalí, sí que pense que nosaltres tenim molt clar de quin ajuntament tenim, de quin pressupost tenim i d'on partim i podeu estar tranquils que no anem a passar-nos d'ahir i en tot cas sempre informarem al plenari de quines despeses volem fer en les trobaes de les escoles en valencià. Alguna pregunta més? Sí. Bueno, jo sí que volia també un poc, ja per arrencar aquest tema, aclarir, perquè com sabem, en el passat plenari vam fer unes afirmacions al respecte de que el redactor del Pla General estava contínuament en contacte amb mi parlant, que pareixia, no sé, voler donar a interpretar que, en certa manera, seguia jo cuinant el Pla General. I crec que això, jo ja vaig dir que si això, l'equip redactor, el responsable, havia dit això era un mentirós, ho vaig dir així, està gravat i està en l'acte. He vist que l'equip redactor ha enviat així un escrit al pleno de l'Ajuntament que ell diu que no, ha desmentit això. I voldria que s'aclarira saber qui és el mentirós. Aclarir unes coses, i és que des d'ací no es van fer les afirmacions de que s'estava colant informació del Pla General, simplement es va dir que tu sí que tenies informació de les que havies parlat en el redactor del Pla General sobre si les reunions es feien o no. Així va arribar aquesta informació i nosaltres tampoc no se pot tatxar de mentirosos. I és més, nosaltres després vam parlar amb el redactor del Pla General, li ho van comentar i ell es va dir que havia presentat aquest escrit simplement perquè tu li havies parlat a ell i li ho havies dit i es va ensenyar el telèfon i tenia més whatsapps. Per tant, és que ja està bé que el govern se'ns acusa així de mentirosos. Nosaltres en ningú moment sabem ni la conversa que tu has tingut amb el redactor del Pla General ni més lluny de dir-li al redactor del Pla General que està passant informació a ningú. Des de l'equip de govern no s'ha dit això. Es va dir que com tu insisties de que no fem reunions, de que per què no fem reunions, i així Alejandro estava dient que les reunions no estàvem fent reunions perquè el redactor va tindre problemes, crec que de vista, va tindre uns problemes de salut, no? Va tindre molts problemes i van dir per què ho dius si ella sí, es va eixir el tema i es va dir que tu preguntaves per què no es feien les reunions, no que estava filtrant-se informació. Tu vas voler interpretar d'aquesta manera, nosaltres després vam parlar amb el redactor del Pla General perquè vam veure que així el plenari se'n va anar de to, les maneres no ens van agradar i menys que ens acusaren així de mentirosos i que després es feren unes afirmacions per Facebook de que les mentires tenen les pates curtes, de que som uns mentirosos, així ningú conta cap de mentira. I així anem amb la veritat. I nosaltres vam parlar amb el redactor i està tot clar. Nosaltres no el vam acusar de res. Per tant, si tu després li vas enviar al plenari i li vas dir Tomàs, que estan acusant-te d'algo i ell després va tindre que fer això, el WhatsApp està ahí i això és així. I el xic va enviar aquest escrit, però no més lluny que nosaltres l'haverem acusat de res. Jo em limite a dir el que diu l'acte. Diu, pren la paraula la senyora alcaldessa i manifesta que el redactor del Pla General afirma que té converses amb tu totes les setmanes. Però converses necessàriament des del Pla General? I que li crides totes les setmanes. Així que sembla que té la mateixa informació que tenim nosaltres. A lo que jo, per WhatsApp, li envié a Tomàs, tinc més WhatsApps d'ell, si ja t'he ensenyat, veuràs que com a molt té alguna felicitació a Nadal i un tema del Pla General de Dénia, res més, no n'hi ha res més en 2 anys. No, el vaig felicitar pel seu complex també un dia, que és en maig. Li envié el retall del vídeo i li dic, bon dia Tomàs, ens sorprèn l'afirmació de la senyora alcaldessa, pense que no serà cert, ja parlem si alguna vegada l'alcaldessa ens convoca una reunió, salut.
Em crida, no puc agarrar el telèfon i em contesta: José Vicente, acaba de veure el vídeo del pleno. Jo no he dit el que diuen. Voldria parlar amb tu per aclarir el tema. Tomàs diu: jo no he dit el que diuen. Per tant, o el que diu no diu el que té que dir, o el que diu que no ho ha dit està mentint. No sé qui mentix. Jo sí que tinc clar que jo, en l'equip redactor, no parle totes les setmanes, ni mucho menos. Ni mucho menos. Jo m'he tornat a veure el plenari, he tornat a veure què es va dir i què no es va dir, i sí que és cert que Compromís va dir, no directament, sinó a Compromís se'ls ha dit que hi ha unes converses. En cap moment especifiquem quines converses perquè ho desconeixem. Simplement diguem una informació. I ho dic textualment això en el plenari i està en la càmera. Altra cosa que sí que he vist és que després totes les acusacions de filtracions i tal venen per la boca del portaveu del PP que ho enfoca en aquest sentit, és a dir, nosaltres diguem se'ns informa que hi ha converses i ja és el portaveu del PP el que interpreta que aquestes converses parlen del pla general i anomena mentirós al redactor i on no t'ha passat informació tal. Doncs jo entenc que les acusacions, més que per part del PP, o sigui, més que per part de Compromís, són autoacusacions que s'ha fet el Partit Popular i insta a qualsevol persona que vulgui mirar-ho perquè jo ho he tornat a veure. Nosaltres sí que ahir vam estar cautelosos, vam dir que se'ns havia informat d'això i jo entenc que després, quan el redactor respon, més que respondre a Compromís, respon a les acusacions del portaveu del Grup Popular. Jo crec que no m'heu acabat de sentir. Així, textual, acte. La senyora alcaldessa manifesta que el redactor del Pla General afirma que té converses amb tu totes les setmanes. Crec que això ja no estem entrant en el fons de què van les conversacions. És dir, pot ser que quedem per anar a dinar, però és que no hi ha conversacions, cap, ni per anar a dinar, cap. Zero és zero. No entrem en de què parlaven, sinó que sí s'afirma que totes les setmanes jo tenia conversacions amb Tomàs. Això és el que diu ahir. Jo el que vaig dir és que de cap de les maneres jo tenia conversacions amb Tomàs totes les setmanes. Tampoc vaig entrar en el fons de l'assumpte, ni si parlaven d'això o parlaven del temps. Aquesta és la realitat. I sí que reafirmem el mateix. Jo no parle amb Tomàs totes les setmanes. Ara sí que he parlat arrel d'això. Ara sí que he parlat arrel d'això. I vaig posar a disposició de l'alcaldia i del secretari les factures del telèfon. No tinc res que amagar. Ni els WhatsApps tampoc estan ahí. No tinc res que amagar. No he entrat a comentar de què es parlava. Així es diu que jo parlo totes les setmanes. Jo dic que és mentira que jo parlo amb Tomàs totes les setmanes. Ni del Pla General ni de cap altra cosa. Ni del Pla General ni de cap altra cosa, perquè sé que un professional és un professional, al igual que són els tècnics de l'Ajuntament o els funcionaris i de més. Quan tu no és l'alcalde, l'alcalde et dona les instruccions que té que donar i quan no ho és, sap que no ho és i la seva feina és altra. Vale? Jo, de totes maneres, si no recorde mal, tornaré a mirar al plenari, però si no recorde mal, a mi em sona que tu, Maribel, vas dir que l'home vos havia dit, t'havia dit que mantenia conversacions amb José Vicente, si no recorde mal. Ho vaig explicar jo després i es pot veure, perquè ho he tornat a veure perquè s'havia malentès i jo vaig explicar sí, perquè ens vau acusar de mentirosos i aleshores jo ahir vaig dir que a nosaltres ens arriba una informació que ara s'ha demostrat que no és veritat i que no consta en l'acte no vol dir que no s'hagi dit, perquè l'acte consta un resum, la gent que vulgui veure el plenari sencer té els vídeos i òbviament el 100% de les paraules que es diuen en un plenari no consten a l'acte. Jo sí que m'he vist a mi mateixa, sé el que vaig dir i vaig dir que ens havia arribat aquesta informació. Ha quedat demostrat que aquesta informació no era veritat, doncs s'accepta i hi ha altra cosa. De totes maneres, jo penso que això ha sigut més una mala interpretació que res, perquè en ningú moment es va dir que tu parlaves amb el redactor del Pla General, va ser una frase que en ningú moment es dia que filtrava ninguna informació del Pla General, si no es va dir res de dubtar de la professionalitat del redactor del Pla General. Llavors, estàs preguntant-nos de per què no es feia reunió, de que per què no es feia reunió, i així ens va arribar la informació, i és així,
de que tu mateixa preguntaves de per què no es feia, com que dir, no em fia d'estos, doncs vaig a preguntar a veure per què no es fa, però no que estem passant informació, José Vicente. Aleshores crec que això està anat d'això, s'han fet unes afirmacions de que són mentirosos. Nosaltres hem dit el que mos ha arribat. Per tant, si tu ara dius, nosaltres vam parlar amb el redactor del Pla General i ho tenim claríssim, o sigui, en ningú moment ni Tomàs no mos va dir res, ni res, no sé, estàs traient-ho totalment de... No ho sé, però bueno, de totes maneres pense que ja està suficientment parlat, suficientment llegit, la gent ho pot tornar, a més està gravat, o sigui, que la gent ho mire, doncs aleshores, quin problema? L'acta ho diu. La senyora alcaldessa manifiesta que el redactor del Pla General afirma que té converses amb ell, o sigui que tu mateixa estàs dient-ho. Entonces és normal Bueno, que... espera't. No, anem a veure. Jo m'agrada dir les cosetes claretes. Si algú en algun moment ha fet alguna afirmació que millor no haver-la feta, per almenys que diga m'ha enganyat. Perquè és que ho diu clarament. Li crides totes les setmanes i continua l'acte dient. Així, paraules teues, així que sembla que tens la mateixa informació que tenim nosaltres. Eres tu la que estàs dient que jo tinc la mateixa informació del Pla General que vosaltres. Del dia de la reunió, i per què no fem les reunions, no de la informació del Pla General. Això estarà aclarint-ho ara, Pues sí, estic aclarint-ho. Però jo és que no l'he quitat a Tomàs per dir-li... Però en algun moment jo vaig dir així que era informació del Pla General. Anem a veure, jo així, quan t'he preguntat per les reunions... Sempre molt bé, quan vos pillen en el gelaet, mala sort. Estem canviant les coses de lloc. Jo les reunions les pregunto sí al plenari. Jo a Tomàs no li pregunto per què no es fan reunions. Perfecte, doncs ja ho perquè jo, com he dit, en Tomàs no parla ni molt menys totes les setmanes. El que afirma que jo parlo totes les setmanes vaig ser tu. I el que va dir que pareixia que tingui la mateixa informació que vosaltres vaig ser tu. Jo això no ho he dit. Per tant, jo dic que és mentira que jo tinga la informació del Pla General que teniu vosaltres i és mentira que parlen Tomàs totes les setmanes. I punto. Entonces, de qui va eixir aquest comentari, pues li pregui disculpes, i punto, s'ha enganyat i ha fet unes afirmacions que no eren correctes, pues escolta, jo quan m'enganyi intento també dir m'ha enganyat i no passa res. Però estic aclarint-ho. Vale. Estem aclarint de per què es va dir això i crec que en ningú moment l'equip de govern va dir que estaven passant informació, estaven dient que sabien la data de reunió, perquè és que ja pareixia que totes les setmanes es preguntaves el mateix. I com es va arribar amb nosaltres, que ja preguntaves directament a ell quan anem a fer la reunió, nosaltres t'ho vam dir simplement. Va ser una conversa així, ja ho heu tret d'ahir, heu començat a dir que són mentirosos i ens heu acusat tots de mentirosos. Pensa que això està tret completament de context i per això mateixa que està ahir, doncs ho mireu ahir. Doncs ja està, no sé, és que no sé què més explicacions, alguna pregunta més. Una pregunta, una pregunta. Vostè acaba de dir que has arribat, que jo parlava amb ell totes les setmanes. Per quin mitjà has arribat? Que jo parlo amb Tomàs, us ha arribat, però no teniu per què dir qui ho ha dit. No ho ha dit jo, no ho ha dit Tomàs, haurà sigut el CSIC. Ha sigut qui ha sigut, nosaltres en aquesta persona ja sabem que no ha sigut veritat i ja està, tampoc anem a... Josep, està antes a un en una mentiroso que un conversació cojo. entre jo i Tomàs, que vosaltres digueu que algú ha dit que s'ha produït, jo dic que no es produeix i Tomàs diu que no es produeix, doncs digueu-li a aquesta persona que vos ha dit que Tomàs i jo parlem totes les setmanes, digueu-li que és una mentida. Ja li ho han dit. Perfecte. Ja està. A cas nosaltres li preguntem a Bea quan diu m'han dit pel poble, no sé què. I de la meva part li feliciteu els Nadals també. Digueu-li bon Nadal i bon any nou. Vale, este tema crec que està clar. Bueno, i una pregunta més del tema este, que van estar parlant en ell i van quedar en Àlex que ens passaria la informació per a fer l'exposició pública. Tenim ja aquesta documentació? Et refereixes a l'informe que té que fer Tomàs o a tot el demés? O sigui, vam esperar, vam dir, aclarim-ho ara, vull dir... A tota la documentació que fa l'exposició pública. Quan la tinguem tota, la passem a CD, com fes tu. Correcte, ja està. No, l'informe d'ell no, si és el que es refereixes. Ens esperem a tindre-ho tot. Només estiga, ho farem, com vam quedar. Vam quedar que en el plenari de gener es portaria per fer l'exposició pública. Sí, però el problema, José Vicente, és perquè
Tomàs diu que ho porta i després no ho porta, i ven els problemes perquè tu desconfies de nosaltres. En el moment que ho tinguem, te ho portem. Jo no puc assegurar-te que pel pleno de Gerer estiga, perquè no depèn de mi, t'ho vaig dir també. Tomàs va dir que estaria. En el moment que estiga, vos ho fem arribar. Molt bé. Podem parlar ara, perquè no s'hi malinterprete, de que si potser arriba tant que atrasem una setmana el plenari. Esteu d'acord o no? Pregunto jo, Àlex, perquè arrel de tot això puc pensar potser que es pugui retrasar una setmana, que Tomàs li diga això. Jo no sé què dir-te. Ell va dir que antes de Nadal ho tindríem. Falta una setmana per a Nadal. Si no ho tenim i voleu... Vull dir, les coses estan ahí. Jo no sé si... És que no ho sé. No depèn de nosaltres, depèn d'ell. Ells volen que els passem tota la informació en un CD. En el que tinguem li ho muntem i els ho passem. Que volen 15 dies per estudiar-ho, però atrasem el plenari. Que volen més temps, doncs el fem... Molt bé. Alguna pregunta més? No, contestant un poc a lo d'Àlex, ja està, per tancar el tema. Nosaltres demanem un CD en la informació i demanem que es publique en la web municipal. No és cap novetat, és el que he fet sempre, Maribel ho sap, Paco ho sap, quan han tingut un tema d'estos, ha donat un CD a cada concejal per a que ho pugui veure. Com és una exposició pública, no demanem tindre-ho 15 dies antes, ni mucho menos, perquè va a exposició pública i serà la gent la que dirà les seves al·legacions. Per tant, l'equip de govern o la pròpia oposició en aquest moment podrà fer les al·legacions com si fos un ciutadà més. No és precís tindre aquest CD 15 dies antes. Tinguent-lo el mateix dia del pleno és suficient. Algo més? Sí, ja per acabar, pues desitjar bon Nadal a tots. Bueno, pues... Nosotros sí que tienen que decir algo más. A veure... Luego si preguntas, pues tenemos aquí... quería hacer unas preguntas. Lo del plan, lo de las Trovades, bueno, me refiero a que cuestan 18.000 euros y 20...